La patrulla verda de la policia local de València ha detingut 11 persones que portaven en una furgoneta 42 coloms de competició, unes aus que havien furtat prèviament i que tenen un valor aproximat que supera els 30.000 euros. Coloms com este o este altre, perfectament identificats en la seva anella reglamentària, els colors que els distingeixen i fins i tot el número de telèfon del seu propietari. Qualsevol colom que guanyi una competició està sobre 2.000 i 3.000 euros, normalet. Si guanya una competició més forta, se planta en 10 o 15.000 euros quasi segur. Esta nit una patrulla verda de la policia local de València n'han recuperat 42 que estaven amagats dins de bosses en una furgoneta. Els agents han detingut 11 persones, 7 d'ells menors d'edat. Els animals estaven en este club de colombaires de la Pola de Farnals. Els lladres se van endur 42 coloms com este en un valor aproximat de més de 30.000 euros, justament quan només resta un dia per a una de les competicions més importants de colombaires a tota la comunitat valenciana. És el conegut com l'Especialet, la competició que reuneix els coloms campions de l'Horta, el Camp de Morvedre i el Camp de Túria, entre d'altres. En els últims 2 anys, esta classe de robatori s'ha intensificat. Des de lo que és la mera activitat comercial de revendre els coloms a tercers particulars, fins a ens han aplegat notícies també de que els utilitzen per a amagar la droga dins del butxe dels coloms. Els detinguts passaran en breu a disposició judicial.